gens d'acord, totalment com desacord, és una manera. Aquí posa que cada regidor del govern municipal establirà relació detallada de sentits inventades durant el mes en curs, la qual serà sotmesa al districtual de taula. Mos pareix poc elegant, mos pareix molt poc elegant i que la recobrin els seus regidors sigui a discreció seva. Mos pareix molt poc elegant. Hi ha funcionaris aquí que podrien que podrien fer ben bé aquesta funció. O sigui, no consentirem que aquesta forma d'atribució se converteixi en l'habitual. O sigui, emmascarar aquesta forma d'atribució amb una nòmina no ens agrada. I és molt possible que així succeís, permetin dubtar-ho. Així podríem podria induir-se a una forma fraudulenta de designar sols autònoms. En definitiva, que ens cobreixi qualsevol aplicació parcial o exclusiva i així hauria d'anar acompanyada de la consegüent alta de la seguretat social. Si fos així, si fos, emmascarar una nòmina. I així també hi hauria d'haver, lògicament, la declaració de competitivitat. Per la que fa a la retribució en fitxades per la posició, també estem d'acord amb poc. Tampoc mos ficarem en l'import, però sí que mos ficarem en la manera. És a dir, que igualment, com demanem a l'equip de govern, igualment seria per assistències a els equips, a les òrgans. Gracias.